punyetes és els tipus d'interès. Perquè el que els tipus d'interès pugen i els tipus d'interès baixen, qualsevol ho sent i diu sí, amén, però per què hi ha tipus d'interès? És a dir, què és el tipus d'interès? I perquè han dit que pugen i baixen en funció d'una sèrie de coses, però què és el tipus d'interès? Ja he posat un exemple que a mi m'agrada, que és el de Google, no? Google... Facebook, ha dit. Facebook, has dit, perdó. Has dit Facebook? Havia intergut. Ha dit Facebook. Facebook té una No t'ho escoltava. Facebook té una Sí, l'escoltava, però és que me deixa meravellat i a vegades. Facebook és un gigant tecnològic que té liquiditat de sobres. En el moment en què se fa una emissió de deute perquè fos d'inversió o a particulars li deixin d'on més, sembla una contradicció, perquè s'endeuta un tipus d'interès si té liquiditat per fer el que ell vulgui, no? El tipus d'interès al final és viatjar en el futur. El tipus d'interès és viatjar en el futur. Quan els tipus d'interès estan molt alts, significa que a nosaltres viatjar en el futur mos costa molt. Hem de sacrificar molt de temps de futur per disfrutar d'una cosa actualment. Quan el tipus d'interès està molt baix, significa el contrari. Quan Facebook emet deutes que vol viatjar en el temps, barato. Per què? Perquè el que li donen de recursos, ell pensa que ho invertirà millor. En la qual, si ell paga un 0,2, però ell és capaç de fer una nova innovació que li dona un 3% de guany, doncs està viatjant en el temps bé. Està viatjant, diguéssim, regreso al futur. El tipus d'interès, en el final, la justificació dels tipus d'interès, una de les justificacions... És un viatge en el temps del futur cap aquí, Per què? Perquè el tipus d'interès... Farem un exemple, que a més és molt proper. Les targetes de crèdit, val? Les targetes de crèdit, més o manco, tenen un tipus d'interès d'un 20%. Un tipus d'interès molt alt. Quan nosaltres decidim anar-nos de crucero, posem per cas, i de mira, pues aquest crucero per anar a la família me costa 6.000 euros. No tenc un duro, però tenc una targeta amb un crèdit de 6.000 euros. Pac el viatge del crucero en 6.000 euros. Diu, durant una setmana estic amb la família disfrutant d'un crucero. Una cosa que no me podria permetre en els recursos que tenc ara. Ha de pensar que el que ha fet ell és agafar tots els anys o tots els mesos de feina a futur i amb aquests mesos de feina que encara no ha fet, demanar un dot més en el banc per poder disfrutar ara d'aquests mesos o anys futurs de feina. El que ha de pensar és aquesta setmana de crucero me compensarà no sé quants de mesos de feina que no veuré en el meu fills per poder pagar la deuta, doncs això és el tipus d'interès. I aquests són els números que hem de fer, és a dir, val la pena el preu que estem pagant per viatjar en el futur avui, val la pena, perquè moltes de vegades diran, no, però aquest crucero és una setmana, però és que me n'hauré de deixar de fer tantes de coses per poder tornar al crèdit que no me val la pena. I quan val la pena, és a dir, en el Facebook, en aquest cas sí que li val la pena. Clar, perquè ells amb aquest dobbers que saben que generaran durant son emissió de deute és a dir, si tu penses que guanyaràs més dobbers perquè tens previsió... Evidentment, una família no invertirà una família no agafarà 6.000 euros d'una targeta de crèdit per invertir aquests 6.000 euros que ell està pagant un 20% en un hedge fund d'hiperrisc que pensa que trauran 40. Una família ho gasta, normalment no ho inverteix. Que no ho faci, però en el seu cap està el mateix. Jo aquest disfrute, jo tenc un interès que no és monetari, jo tenc un guany que és emocional, però aquest guany emocional compensa un 20% d'interès? No. És a dir, targetes de crèdit no s'han d'utilitzar per oci, s'han d'utilitzar en casos molt puntuals de necessitat. Se m'ha romput la caldera, no puc banyar el meu fill amb aigua freda, tir de targeta de crèdit perquè d'aquí 3 o 4 mesos ho tornaré. Que són bones armes, les targetes de crèdit, però molt carregades, que tenen una bala molt potent, en la qual l'han d'utilitzar encara molt petits. Els economistes, ara vaig sacar d'aquests, els economistes que mai han tingut que tirar de targeta de crèdit sempre te diuen que mai tiris de targeta de crèdit, però és perquè ells no ho han necessitat. És a dir, les targetes de crèdit són una eina de crèdit ràpid extraordinari, però s'ha d'utilitzar de forma molt puntual i s'han de tornar dos més en pocs mesos.
i per unes raons realment És a dir, per una persona potents. que guanya els mateixos 2 bes cada mes és perillós. Per una persona que potser té un negoci que té uns mesos que sap que ingressa més o menys, doncs potser li pot sortir a compte No, perquè aquí no potser serà diu... targeta de crèdit, aquí aniran pòlisses. Que la gent no pòlisses de vagi en el Zara, en el no sé què, en el Primark, a qualsevol puesto d'aquests i faci la compra de la seva ropita per la temporada d'estiu en targeta de crèdit. A no ser que tingui el pagament a final de mes, que si no pagues interessos. Sí, Clar, que és només que pagues a final de mes, Sí. perquè ara no pot pagar perquè ja t'ha... No, per final perquè el format de la targeta és que Sí. t'ho cobren a final de mes, però no fraccionis pagaments Clar. de xorrades, O de coses de capritxos. que no valen No la fraccionis un viatge. Exacte. Vale? Fracciona el que te diu. Se m'ha espanyat la llalera, no tinc un cèntim i... Bueno, m'escoltes, Tu has dit caldera, jo he fet un altre exemple. Vale.